Edicions Bromera, des que va iniciar la seva aventura editorial, ara ja fa més de 20 anys, ha dedicat una atenció especial a la tasca dels educadors, l'elaboració de llibres de lectura primer i l'ampli material didàctic i de consulta publicat després tenen com a objectiu ajudar els docents des de tots els àmbits possibles i des d'un punt de vista valencià sempre compromès amb la nostra llengua i cultura. Des d'una perspectiva solidària i respectuosa amb el medi ambient, l'editorial ha treballat per potenciar també el seu caràcter cultural, reforçat per la creació de la Fundació Bromera per al foment de la lectura. El 2007 va néixer el projecte Aventura, un conjunt de llibres de text i material complementari per a les àrees de primària de valencià, castellà, matemàtiques, coneixement del medi i música. Són uns llibres dissenyats a partir de la normativa de la Llei d'Ordenació Educativa que va entrar en vigor eixe any. Els llibres de primer i segon cicle que van eixir eixe any se sumen enguany els de tercer cicle, per als cursos de cinquè i sisè, de manera que el curs que ve estaran ja disponibles tots els materials del projecte Aventura. En coedició amb Algar Editorial s'han elaborat les versions en castellà d'aquests materials, a fi de poder donar resposta a totes les necessitats educatives de les nostres comarques. El projecte Aventura es caracteritza per posseir una gamma de material molt completa. A més del llibre de text per a l'alumne, oferim la guia per al mestre, un CD de recursos sonors, fitxes d'atenció a la diversitat, etc. En l'àrea de llengua es dona prioritat als aspectes comunicatius amb l'objectiu d'afavorir la competència lingüística dels alumnes, tant en les seues produccions orals com escrites, i es posa a l'abast una vasta programació d'animació lectora. La LOE dona molta importància a la lectura i al treball de la comprensió lectora. I en lectura, Bromera és tota una garantia. Per altra banda, amb els Micalet i els Tabalet, els llibres per a l'ensenyament en valencià, els professors i les professores disposen de dos mètodes diferents per al tractament de la diversitat. En valencià, els educadors poden triar com a llibre de text Micalet o Tabalet per a valencià com a segona llengua d'aprenentatge. A més dels llibres de lectures Canyamel i els quaderns de reforç Calaixet, disposen d'una guia de recursos didàctics, un CD de recursos sonors i les fitxes d'atenció a la diversitat. Els llibres TILDE, 5è i 6è, estan dissenyats per a coordinar-se i complementar-se amb els llibres de valencià. A més, els mestres disposen d'uns materials, quaderns d'activitat, llibres de lectura i un ampli i interessant material de reforçament per ajudar a la seva tasca diària a classe. En castellà, Aventura ofereix TILDE com a llibre de text. A més, el mestre disposa de la guia didàctica, el CD de recursos sonors i les fitxes d'atenció a la diversitat. Com a material complementari, Regaliz és el llibre de lectures, mentre que Motxilla són quaderns trimestrals de reforç. La innovació principal de l'àrea de matemàtiques és que permet trobar en un mateix tema activitats de geometria o de càlcul, però també
lectures sobre temes matemàtics, plantejament de problemes quotidians o activitats per a desenvolupar el raonament i la capacitat d'abstracció. En els llibres de Capicua explorem els aspectes teòrics a partir de situacions reals, aprofitant curiositats numèriques de la vida quotidiana, moltes vegades sorprenents i sempre pròximes a l'alumnat. Els diferents conceptes matemàtics no es parcel·len en unitats tancades, sinó que es van treballant al llarg de tot el llibre, amb activitats molt variades, des dels coneixements i l'experiència dels xiquets i xiquetes, buscant la seva complicitat i animant a utilitzar la intuïció i la creativitat. En matemàtiques, el llibre de text és Capicua, publicat en valencià per Bromera i en castellà per Algar. A més, el mestre disposa de la guia didàctica, el CD de recursos sonors i les fitxes d'atenció a la diversitat. Com a material complementari, calaixet de matemàtiques en valencià i motxilla de matemàtiques en castellà són els quadernets trimestrals de reforç. Natura recull activitats d'expressió oral, lectures informatives, dossiers amb activitats, curiositats i activitats per a ampliar, a més d'experiments fàcils per treballar el mètode científic. Si haguera de ressaltar alguna virtut de Natura respecte a la resta dels llibres, a més del seu disseny modern, em quedaria amb que els animals, les plantes, els pobles i els paisatges que es presenta són els nostres, els que coneixen els xiquets i les xiquetes. En coneixement del medi, el llibre de text és Natura, publicat en valencià per Bromera i en castellà per Algar. A més, el mestre disposa de la guia didàctica, el CD de recursos sonors, les fitxes d'atenció a la diversitat i els murals per a l'aula d'astronomia, el cos humà i geografia. Com a material complementari, Bromera ofereix el Club de la Ciència, una col·lecció de llibres de lectura que combinen entreteniment i continguts científics. Des del curs passat, Aventura ofereix també un material ben complet per a l'ensenyament de música, flauta en concert, piccolo flauta 1 i piccolo flauta 2, i els quaderns Andantino combinen exercicis de lectura, escriptura i pràctica musical. A més, el mestre disposa també de la guia didàctica, així com d'un CD amb arranjaments de cançons i activitats diverses. Escola Valenciana confia en el material de Bromera per la seva aposta decidida en favor de la nostra llengua i cultura. El projecte Aventura és, en definitiva, garantia de rendiment pedagògic per la solvència de Bromera com a editora des de fa més de dues dècades. Per ser una oferta global, sempre des d'una perspectiva valenciana i avalada pels suggeriments dels educadors, i per permetre i facilitar aprendre a aprendre i a créixer en valors i amb l'autonomia necessària per a convertir els xiquets i xiquetes d'avui en dia en els ciutadans i les ciutadanes del futur.